Y'all niggas got me hot. De tant en tant m'envien mails de desconeguts i millor que us envien mails que no que es presentin un dia i piquin a la porta de casa. En un em demanaven un favor, una cosa bastant personal, de fer com una mena de classe privada, una persona que no havia pogut venir en un curs de narrativa creativa que feia jo, i em demanaven si podia anar jo, resumir-li una mica el que és un curset de 6 mesos, resumir-li en un cafè, no? Us vaig contestar una cosa bastant correcta, paràgraf i mig o així. Ostres, em sap greu, però aquestes coses no les faig. És una mica incòmode, no? Està un desconegut allà prenent nota i tal. Total, que vaig enviar aquell mail des del fons del meu cor dient no puc, em sap greu. Vaig rebre resposta? No! Ni gràcies, saps? M'és igual, Bueno, no, què collons, no m'és igual. S'han de donar les gràcies. Ostres, val, doncs mira, ja mirarem de fer-ho d'una altra manera. Perfecte. O que et donin pel cul, tio, jo només era un favor, no? Si no ho pots fer, que follin. No passa res, és una resposta almenys. Ja em va bé, estic avasat a aquestes coses. Fa 15 dies, el mail tipus universitari, tio estudiant, carrera de periodisme, volem fer una entrevista... Volem o et vull, no ho sé si és un col·lectiu d'estudiants, no ho sé, firmava un senyor sol, i havia d'anar jo a Barcelona, no? Una ciutat que detesto, i fer l'entrevista amb aquest xaval, no? Bueno, el xaval igual té 68 anys i s'ha matriculat ara, no? Però per les maneres semblava que era un tio jove, demanant les coses així com molt donant-les per fetes, no? Ens aniria bé la setmana que ve... La setmana de Reis, em penso, vull dir una salvatjada així, no? Un tio que no tenia fills. Ens aniria bé cada tal dia, vine, parlem i tal i qual pasqual. Bueno, vaig dir, no puc, perquè em fas anar a un lloc que estava a 200 quilòmetres de casa meva, i li vaig donar solucions, no? Li vaig dir, podem fer-ho per telèfon, que hi ha contacte, hi ha caliu humà, no? És més fred, però hi ha una cosa, no? Hi ha una cosa d'ésser humà a l'altra banda del fil. O per mail, tu m'envies les preguntes i si jo les escric, tinc temps a pensar i no dic gilipollades, i queda millor i tens la feina pràcticament feta. Vaig rebre resposta? No esteu escoltant el que us estic dient. No va respondre, no va dir res. Ni gràcies, ni que et donguin pel cul, ni m'aniria molt bé d'aquesta manera. Ostres, fes un esforç per venir, paguem el tren. Collons heu de pagar si sou estudiants no teniu diners. Els universitaris són el futur de la societat, però també són disminuïts socials. Jo quan enviava mails i em responien, per aquelles coses de la vida es responien, jo donava les gràcies. Encara que em diguessin gilipolles, no escriguis més aquest correu, jo hi tornava a escriure. Perdoni, soc jove, no soc res, però aquí van les meves gràcies, no? I dibuixava un cor, això m'ho estic inventant. Però fills de puta, contesteu bé els mails, ja! Dieu gràcies per intentar-ho, no? Hi ha gent que ho fa, hi ha gent que dona les gràcies. A partir d'ara, sabeu què passa? A partir d'ara, sabeu que se m'han tret les ganes de contestar mails. Ara quan rebo un mail que diu proposta d'entrevista a Ràdio Pixa, l'esborro directament. Això, heu guanyat amb això. I la pobra gent de Ràdio Pixa es quedarà sense entrevista, per culpa vostra. Mails amb l'assumpte entrevista final de carrera o donar opinió sobre projecte de guió, us les podeu fotre pel cul. Perquè van directament a la papelera de reciclatge. No només això, si us pogués enviar sida per mail, el remitent ho faria. No em llegiré els vostres putos guions, això en parlarem un altre dia. Això també està molt bé, Enviar guions de 200 pàgines. Em podries dir què et sembla? No, què collons no que et digui què et sembla? 200 pàgines per llegir un guió que potser és una puta merda. Segurament ho sigui. Assegureu-vos que el concepte de mail sigui una cosa molt interessant. O digui, si us plau, gràcies. Senyor, que no costa res. I dic gràcies al final. Fills de la gran...